Hola a tothom, jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui venim a parlar de les meves últimes lectures d'aquest any 2020. M'agraden els teus ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres. Hola, hola, benvinguts una setmana més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui us porto el resum de lectures dels mesos de novembre i desembre, que al novembre no en vaig fer, avui us els englobo tots, diria que parlaré de 4 llibres o 5. Intentaré ser breu perquè si no els diaris de lectura s'acaben fent molt llargs i tampoc em vull fer gaire pesada. Us parlaré una mica de cada llibre, la meva opinió i així una mica lleuger, tot plegat. El primer llibre del que us vull parlar és L'adversari, de Manuel Carrer. És un llibre del qual teniu ressenya al canal, us la deixo per aquí enllaçada i també a la caixeta d'informació. És un llibre que és una novel·la de fets reals, i això és perquè Manuel Carrer ens explica un cas real d'un home que va assassinar la seva família. Per això és un llibre que jo crec que us pot agradar si us agraden els thrillers, les històries d'assassins, sobre crims, sobre casos reals, tot això que està tan de moda i que hi ha com... En general a la societat tenim com un morbo amb aquestes coses. A mi no m'agraden aquests temes, però vaig llegir el llibre pel club de lectura i mira, com dic sempre, els clubs de lectura ens fan llegir coses que potser per nosaltres mateixos no llegiríem i aquest llibre per mi doncs, és un cas d'aquests. Emmanuel Carrera ens explica la història de Jean-Claude Roman, que era un home d'uns 40 anys que vivia amb la seva dona, amb els seus fills, i ell tenia una vida molt normal, anava a la feina, ell deia que era investigador a l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, a Ginebra, i se'n anava cada dia a treballar, tenia reunions de feina, viatges de feina, companys de feina, tot molt normal, però em va resultar que aquesta vida laboral que ell deia que portava era mentida, se l'havia inventat, i tot això doncs, perquè a segon ell va estudiar Medicina i a segon de carrera va haver un moment que va haver de dir una mentida i que això va fer que aquesta mentida va fer que ja no acabés la carrera, però ell no ho va confessar a casa seva i va anar fent veure que anava a la universitat, que aprovava la carrera de Medicina, que començava a treballar, i va anar fent que aquesta petita mentida que va dir a segon de carrera es anés fent més grossa, més grossa, més grossa, més grossa, i va anar inventant-se mentides per tapar aquella petita mentida. Bueno, aquí es va anar fent la bola gegant, com ja podeu estar veient, i va arribar un moment que ell va veure que ja no podria mantenir més la mentida i en comptes d'explicar-ho a la seva família i dir, mireu, us he estat enganyant, ell no volia que la família sabés que tot havia sigut un engany i el que va fer va ser matar-los. Va matar la seva família i després de matar-los doncs, va calar foc a casa seva i ell es pretenia suïcidar, però no va morir, i d'aquí que la policia l'investigués, el jutgés, va anar a la presó, i en aquest llibre se'ns explica tot això. És un cas real, si voleu consultar a internet trobareu la seva història, però en aquest llibre doncs, també Emmanuel Carrera ens explica el procés judicial, com ell va entrar en contacte amb Jean-Claude per publicar el llibre, com ell li va explicar totes les mentides que es anava inventant, com aconseguia mantenir tota aquella mentida, no? La feina, cada dia ell deia que anava a treballar i no ho feia, doncs com aconseguia mantenir totes les conseqüències que això va tenir per la seva família que va morir, però per la seva família que van morir, però també pel seu millor amic, que era el seu veí, el company de carrera a la universitat, que podeu llegir el llibre i us el recomano molt, és molt curt, diria que té 170 pàgines, i la veritat és que al·lucinava amb com ell havia sigut capaç de mantenir aquella mentida tant de temps, no? I que la família no se n'adonessin, ni els amics, i com va acabar tot. Bueno, al final és desastrós tot plegat. Però això, que si us agraden aquest tipus d'històries és un llibre ideal per vosaltres. El següent llibre que vaig llegir el mes de novembre va ser el segon volum de Heartstopper, una novel·la gràfica que és adorable. La història de Nick i en Charlie, que són dos nois que es coneixen a l'institut i que comencen una relació. I en aquest llibre, en el primer, veiem més com ells es coneixen, com comença a haver-hi un feeling entre ells, com veuen que hi ha alguna cosa, no? I en el segon ja es confessen el seu amor mútuament, i veiem també com ho expliquen a les famílies i com fan plans fora de l'institut amb els amics d'un, els amics de l'altre. Ja tinc ganes de llegir el tercer volum, que en català ja està disponible també. La veritat és que són una parella, els veus i dius que bufons, els dibuixos m'encanten, són preciosos i es llegeix molt ràpid. Hi va haver una tarda al mes de novembre, me'n recordo, que estàvem amb ma germana i li vaig dir, mira, vols llegir-te aquesta novel·la gràfica? I li vaig passar el primer, mentre jo em llegia el segon, després ella el va llegir en mitja hora, una hora, com a molt.
es llegeix molt ràpid i els dibuixos són preciosos, m'agrada molt. Després de Heartstopper em vaig endinsar en un clàssic que feia molts anys que volia llegir, allò que tens pendent in eternum, i vaig dir, vinga, Anna, som-hi. Vaig llegir La metamorfosi de Kafka, us ho vaig explicar en un blog que vaig gravar també durant 3 o 4 dies de novembre, us el deixo per aquí, i la veritat és que em va encantar, però molt, no m'ho esperava. Tots sabem de què va la metamorfosi, i dius, bueno, sabem com comença la història, no? Sempre se'ns ha dit que en Gregor Samsa es desperta un matí a la seva habitació i es troba convertit en un insecte. Jo només sabia això. Doncs bé, en aquesta història veiem aquesta escena inicial, no? Que ella ha d'anar a treballar, es desperta, es troba que el cos l'ha canviat, no sap ni com moure's, com gestionar-ho, i pensa, òbviament, no puc anar així a treballar. Llavors veiem aquesta escena inicial i després doncs, com s'ho agafen la família, la germana, un company de feina que el va buscar d'ell, no ha vingut a treballar, i el veuen, com reaccionen, com pensen que es pot solucionar, i llavors veiem com aquest problema, com l'actitud d'aquestes persones envers aquest problema va canviant a mesura que va passant el temps, no? Perquè no saben com resoldre-ho i ell està així un temps i anem veient com la seva actitud envers això canvia. I la veritat és que és un llibre que m'ha agradat molt les diferents interpretacions que se'n poden extreure. Quan el vaig acabar jo tenia una idea de mira això, tal, llavors mirant una mica per internet vaig veure molta altra gent que sí, té aquesta interpretació però també aquesta i aquesta, i dius, és veritat, com pot ser que un llibre tan breu, perquè és molt breu, es llegeix rapidíssim. La meva edició tenia un pròleg i una epíleg i semblava una mica més gruixut, però la història en si és molt, molt, molt breu, i això que sembla mentida que amb tan poques paraules es pugui extreure tanta cosa i s'hi pugui treure tant de suc, no? I és un llibre que si no heu llegit us recomano molt que ho feu, que es llegeix molt ràpid, a més que em va enganxar moltíssim, i trobo que està molt ben tramada la història, els sentiments d'en Gregor els sents molt, tu et dius, ostres, em vaig sentir com, no identificada amb ell perquè no m'ha passat mai això, no? Però sí que pots entendre molt el que estàs sentint, potser extrapolar-ho en situacions teves del dia a dia. La veritat, és un llibre totalment recomanat, entenc perfectament la fama d'aquest llibre i que hagi perdurat al llarg dels anys com un clàssic que s'ha de llegir. Sí que jo el vaig llegir en català amb l'edició de Nòrdica Libros i sí que jo no us recomanaria aquesta edició, no sé, és que hi havia moltes faltes d'ortografia, l'estil de la traducció el vaig trobar com forçat feixuc, no em va acabar, la història em va agradar molt, però sí que si algun dia el torno a llegir, el voldré llegir amb una altra edició, una altra traducció. L'edició és molt bonica i té il·lustracions, i quan me la vaig comprar vaig dir, ostres, que bonica, no sé, em va agradar, però el text una mica així. I ja passem a l'últim llibre que he llegit, que després us diré quin llibre estic llegint ara, però encara no l'he acabat. L'últim llibre que he llegit és El consentiment, de Vanessa Springora. És un llibre traduït també per Marta Marfany, igual que L'adversari, el llibre que us he comentat al principi. I és un llibre que s'ha publicat en francès aquest mateix any, i al setembre, diria, ja el teníem en català, i està tenint molt d'èxit, hi ha qui diu que és el llibre de l'any, perquè és una història real, l'autora ens explica la seva adolescència, i és que ella quan tenia 14 anys va tenir una relació amb un home de 50, que aquest home de 50 és un escriptor conegut a França, he de mirar el seu nom perquè jo no l'havia sentit mai, es tracta de l'autor Gabriel Matzneff, és un nom que no em sona la veritat, però això, ella tenia 14 anys i aquest home 50, van coincidir en un sopar, i ella era una adolescent molt madura, no? Ja veia que ella tenia interessos diferents dels altres adolescents, li agradava molt llegir, estava molt interessada en tot aquest món i aquest home és escriptor. Diguéssim que em va quedar una mica impressionada, l'home aquest la treia, i bé, aquest senyor li va enviar unes cartes, van quedar, tal i així, i van començar a tenir una relació amorosa de parella. I ella al principi, òbviament, estava molt contenta, molt feliç, no? Que aquell home es fixés en ella, se sentia molt afortunada, fins que va arribar un moment que ella va veure que aquella relació no era normal, que aquell home, ell, en els llibres que ja tenia publicats, molts d'aquests llibres representaven memòries seves i la majoria de llibres parlaven de relacions amb nenes més petites i que li havien passat de veritat. Llavors va ser quan ella va començar a veure que no era l'única, que hi havia hagut més nenes, que aquest home simplement no és que s'hagués enamorat d'ella, sinó que s'enamorava del concepte de noia petita.
I bueno, la història no us ho vull explicar tot, però bàsicament el llibre ens explica la història d'aquesta relació, de com ella es va adonar que allò no podia ser i de com en va sortir, diguéssim, i com està ara mateix. I jo trobo un acte de valentia brutal publicar aquest llibre, ja no pel fet de publicar-lo i fer pública la seva història, sinó perquè per escriure'l t'ho explica tot amb tants detalls que dius, és evident que la història la té clavada, no? Perquè jo hi ha coses del meu dia a dia que ni la setmana passada me'n recordo amb tant de detall de les coses que vaig fer, en canvi ella se'n recorda moltíssim de tot, dels moments que ella ho va passar malament, te'ls explica, i tu estàs llegint i dius, sense paraules, o sigui, sí, és que estàs llegint i dius, mare meva, i quan penses que tenia 14 anys, 15, dius, no ho sé, molt valenta per voler-ho recordar tot i rememorar per escriure-ho, i sobreescriure-ho, i escriure-ho molt bé, que això no ho he dit, aquest llibre me'l vaig llegir també per la Vinentesa, i sí que vam comentar que aquest és el primer llibre que escriu aquesta noia, ella és editora, i va escriure aquest llibre, i pensem que si es posa a escriure novel·la o qualsevol altra cosa, ho fa molt bé, té una qualitat literària molt bona. Llavors això també fa que el llibre, el que explica és molt trist, no? Perquè a més és una història real, però que està molt ben escrit, t'enganxa molt la lectura, està més organitzat amb uns capítols molt ben estructurats que fa que la lectura flueixi molt. I és un llibre que us recomano molt, sobretot doncs, pel que explica i no sé, perquè ha sigut molt valent. És que jo al·lucinava quan llegia i deia, mare de Déu. I a mi el que m'ha fet reflexionar més, sobretot, no és el fet que aquest home a França és una celebritat, és conegut, tothom sap qui és, tothom sap que ha fet aquestes coses i en canvi com que és famós, es fan una mica els ulls grossos o alguns altres escriptors el defensen i no sé, et fa pensar en realment com ens comportem com a societat depenent de qui fa les coses, no? Si ho fa una persona del carrer que ningú sap qui és o si ho fa un famós, és com que tenen certs comportaments una mica justificats i potser això va canviant de mica en mica, però també quan aquesta noia tenia 14 anys, doncs ja fa uns quants anys, era tot una mica més diferent, no? Però sí que et fa pensar molt sobre això de com veiem de vegades les celebritats, com se'ls perdona segons què. És que era un gran escriptor, era un gran... com si això pogués justificar certs actes. I això sí que és un llibre que us el recomano moltíssim. És que pell de gallina, tot plegat, molt fort, la veritat. No tinc res més a dir. I ara m'agradaria ensenyar-vos el llibre que estic llegint ara mateix, que jo crec que tindré temps d'acabar-lo abans de cap d'any. És L'illa de les dones del mar, d'Elisa Sí, en traducció d'Esther Roig. És un llibre de l'editorial Univers. I jo aquest llibre el vaig començar a llegir amb una lectura conjunta organitzada per Mikey F, un noi de BookTube, i ells ja l'han acabat, però jo m'he quedat una mica sola acabant-lo perquè he anat més lenta. Ell havia dit cada dia les pàgines que havíem de llegir, per mi era una planificació massa ambiciosa, jo no puc llegir tant. I bé, ja l'han acabat, però sí que l'hem anat comentant i jo va un moment que vaig parar de mirar els comentaris per que no m'aixafessin la història. I aquest llibre m'agrada també especialment perquè està situat a Corea, als anys 40-50, i ens parla de la història d'amistat de dues noies que es coneixen bé, dues nenes que es coneixen de petites i com aquesta amistat, doncs tot el que els va passar al llarg dels anys, èpoques que perden el contacte, es retroben i entremig doncs hi ha guerres al país entre Corea i Japó i m'ha agradat molt veure doncs, coses molt tradicionals de Corea i pròpies de l'illa on elles viuen, que és l'illa de Jeju, i veure tots els rituals, tradicions, que jo de Corea ja en sé algunes coses, però he descobert moltes coses més en aquest llibre, i veure també doncs, com aquesta amistat es veu influenciada pel context històric, les guerres, els conflictes polítics, i quan arriba el moment doncs, que ja són una mica més grans, ja us hauríeu de casar, doncs com afecta la seva amistat el fet que un es casi amb segons qui i l'altre amb segons qui, marxa a viure més lluny, els fills... No us ho vull explicar tot, òbviament, perquè hi ha coses que a mi em van sorprendre i si us les explico ja no tindrà cap gràcia, però és això, una història molt bonica de l'amistat, de com al llarg dels anys elles ara es retroben, ara passen molts anys que no es veu, pensem que no és com ara, no? Com les xarxes socials, les distàncies s'escurcen, però aquí parla de havia d'arribar al poble tal, eren 20 quilòmetres, i dius, bueno, 20 quilòmetres, ja has de caminar unes quantes hores, no?
I això, no l'he acabat, però crec que serà un final molt bonic pel que han comentat les altres participants de lectura conjunta, els ha agradat molt el llibre i a mi també m'ha agradat molt això, especialment veure doncs, el context històric de Corea, aprendre'n coses i veure el context del lloc. Us deixaré també imatges per aquí de l'illa de Jeju i de la professió d'aquestes noies, que són les Henjo, que són unes pescadores típiques d'aquesta illa. I res, que tinc ganes d'acabar-lo i us el recomano, perquè sigui com sigui el final, tot això que he llegit m'ha agradat molt. Sí que algunes parts que ens explica més el conflicte històric, algunes parts s'han fet una mica lentes i dius, bueno, aquí podria anar més a la idea, però per la resta molt recomanat i l'edició és que és preciós, la portada, la coberta, perdó, m'agrada molt. I res, no sé si llegís algun altre llibre abans que acabi l'any. Tinc pensat, si tinc temps, llegir Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà, que jo crec que si estem a dia 24, ara que estic gravant això, encara em falten uns quants dies, jo espero que sí. I res, m'agradaria que als comentaris em diguéssiu quins són els últims llibres que heu llegit, si els recomaneu o si no, què teniu pensat llegir abans que acabi l'any. La setmana que ve us portaré el vídeo així una mica per concloure l'any i farem una mica de reflexions, conclusions anuals de lectura. I res, bones festes. Adeu!